Per part del grup de Compromís Més Gandia Unida té la paraula el senyor González. Moltes gràcies. Bon dia, alcaldessa, vicealcalde, companys del consistori, ciutadania. Avui el Partit Popular porta a aquest plenari un debat interessat sobre la nova llei orgànica d'educació buscant la crispació amb una declaració plagada de falsetats. Una llei que busca tot el contrari, el que ells manifesten quan diuen que no és constitucional. Permet garantir drets bàsics com el dret a l'educació per a tota la ciutadania i la pròpia llibertat d'accedir a estudis bàsics per tothom, entre altres. Sobre aquest debat, que ja hem tingut en altres àmbits fora de l'institucional, com en els mitjans de comunicació, el propi Partit Popular ha anat canviant l'argumentari pel fet que la realitat se'ls ha girat en contra. Primer van dir que l'aprovació provocaria el tancament dels centres d'educació especial, com el que tenim a Gandia, l'Enric Valor. Davant de les declaracions en tot l'estat dels pares i mares d'aquests xiquets, així com els professionals dient que per a res l'objectiu de la llei és tancar-ho, han deixat aquest argumentari. El que indica la llei és que mentre existisquen els centres també es buscarà que els col·legis s'adapten per incloure a xiquets i xiquetes que puguen integrar-se, ja que els professionals que treballen amb les persones amb altres capacitats consideren que moltes vegades integrar-los en classes sense alumnes amb aquestes dificultats pot ser positiu. Un altre tema que argumenten és que amenaça l'educació concertada. Per a res és així. L'única cosa que es fa és permetre que un xiquet o xiqueta de qualsevol barri, si té un col·legi a prop, puga triar acudir a ell i no siga vetat per la seva condició social, permetent que els alumnes procedents d'uns altres països i amb dificultats per aprendre l'idioma, per exemple, no queden relegats a un mateix centre i estiguen distribuïts per tots els de la ciutat. Una qüestió de classe que el PP no tolera. Finalment, dos temes que també utilitzen per atacar una llei que és la primera que compta amb el major suport de partits polítics del Congrés, a diferència de les lleis del Partit Popular que aprovaren des de la majoria absoluta que van tindre en anteriors legislatures. Diuen que desapareix la religió. Fals. El que estableix la llei és que no puntua a nivell acadèmic, permetent que qui vulgui estudiar religió ho puga fer però no compte a nivell de nota. Una cosa lògica en un país confessional com el nostre. I, finalment, una altra mentida. Desapareix el castellà. Una altra falsetat més, simplement perquè la llei contempla que el nostre país és plurinacional. Una qüestió que ens enriqueix a nivell cultural. Per a nosaltres, com a valencians, és un orgull poder aprendre en valencià a l'escola. Per tant, ens trobem davant d'un debat interessat i partidista, en el qual s'ha arribat a utilitzar a xiquets i xiquetes per enfrontar al govern. És legítim estar en contra de qualsevol llei, però no enganyar a la ciutadania. Per favor, no busquen crear por dient que es coarten llibertats o que s'incomplís la Constitució quan és tot el contrari. Nosaltres continuarem, des del nostre grup municipal, lluitant i treballant per una educació digna per a tots els xiquets i xiquetes de Gandia. Moltes gràcies.